Jo el que volia era fer-vos arribar una proposta, una proposició de llei que presentàrem el dijous passat, si no m'enganye, perquè la que vos han repartit ja a mi també no té el registre, però ja vos enviarem el registre concret. Si no m'enganye, va ser dijous o divendres passat, la presentàrem i és una llei eh, senzillament per a tancar les portes giratòries. Al nostre territori no n'hi ha una llei d'incompatibilitats ni de conflictes d'interessos de, de persones amb càrrec públics no electes i aquesta llei el que ve a pal·liar és primer una llacuna legal, és a dir, altres comunitats autònomes sí que tenen aquest tipus de lleis, on els càrrecs públics tenen una responsabilitat més enllà fins i tot del seu mandat, Eh? I nosaltres el que hem fet és una, una llei eh, d'àmbit autonòmic en la que se regule quines són les obligacions de transparència, les obligacions de in, les incompatibilitats i les obligacions de declarar els seus béns, les seues activitats, els seus patrimonis dels càrrecs públics no electes, de manera que se puguen evitar situacions com les que tots coneguem i és que des de, des de lo públic se privatitza un, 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 un servei, un sector, i després, l'empresa que s'ha emportat aquesta privatització contrata el càrrec públic que va estar en l'òrgan que va decidir aquesta privatització o fins i tot que l'ha impulsat. Aquestes no? coses que solen passar, que ministres acaben també en grans energètiques en els consells d'administració o de grans corporacions que van ser públiques cobrant un munt de diners, bueno, pues nosaltres el que diem és que aquestes portes s'han de tancar. Teniu la llei, la podeu llegir, Eh, en principi, això afectaria a, a, a les persones que estan en l'article 2, òbviament, a tots els, al, al titular de la presidència de la Generalitat, a tots els membres del Consell, a les secretaries autonòmiques, a les direccions generals i altres als càrrecs que ostenten rang de direcció general i, a més, a aquells que perceben retribucions superiors al nivell complement d'estinació 26. Eh? És una llei que afectarà a totes aquestes persones. No? Igual que fundacions o, o empreses que tinguin un finançament públic igual que els òrgans estatutaris, en fi, igual que a directors, directores gerents de fundacions, com deia, del sector públic, els comissionats de la Conselleria de Sanitat, aquells que tenen que controlar eh, la, la gestió privada dels hospitals i alguns d'ells han acabat, com sabeu, i això ho heu publicat, han acabat en les, en les empreses sanitàries, planteja el règim de dedicació, com se de té que fer el mandat, en què és compatible i en què no, les incompatibilitats directes, fins i tot també aquells que tenen participacions en societats anònimes i societats limitades, en quina mesura això està limitat, també els seus parents, i s'estableixen els graus de consanguinitat, i també aquesta incompatibilitat com s'estén cinc anys després d'haver acabat, d'haver cessat en el càrrec igual que l'obligació d'informar. Se crea un registre nou, que a més serà encarregat de, de de dictaminar sobre les compatibilitats o possibles incompatibilitats. El registre valencià per l'ètica en l'exercici del càrrec públic. Eh, S'explica, òbviament, com, com, com se configura aquest registre i també el règim disciplinari que suposarà, segons la gravetat de, de la infracció o de la incompatibilitat en què no, que no s'hagi solventat, pues, el retornar els diners que s'hagin percebut en la quantitat eh, es caient en funció de, de la gravetat de la, de la infracció. No? Bé, a més, eh, en la part final de la llei el que se planteja és que, que n'hi hagi mecanismes de denúncia que protegisquen la, la identitat de la persona denunciant a l'objecte de que no puguen haver pressions a l'hora de denunciar possibles incompatibilitats. La veritat és que estem molt contentes d'esta llei. Jo vull agrair especialment a Isaura Navarro el treball durant les últimes setmanes, que ha sigut un treball molt intens i la dedicació a esta llei i també ho hem ho hem passat bé, eh? estudiant, mirant eh, dret comparat, eh, preguntant a experts. Volem, a més, que aquesta llei, eh, bueno, pues, eh, fer-la arribar a, a la universitat, al, als departaments d'ètica i tal, perquè tinguin coneixement d'ella i també en el tràmit parlamentari, si és que se tramitarà, poder fer les aportacions que vulgueren. Però en qualsevol cas, eh, jo crec que és una llei que feia falta. De fet, el dijous en la discussió, del, en el debat del ple eh, sobre els expresidents va eixir a col·lació aquesta necessitat de tindre regulades les incompatibilitats és una llei que ens ha costat però que per fi pues, hem pogut presentar i estem orgulloses i contentes de que Compromís eh, novament pues, pues, faça una proposta legislativa que canviaria eh, l'actual estat de coses i evitaria i les portes per les quals s'entra i s'enix de la política a lo privat, de lo privat a la política i que al final les decisions públiques no se sap si atenen a l'interès general o atenen a l'interès particular de la persona que exercís el càrrec per a després col·locar-se bé i en un bon salari en un sector al que hagi beneficiat amb les seues, amb les seues decisions. No? Per tant, la corrupció no només se combat portant als tribunals als responsables, sinó que des del principi sabeu que en compromís hem tingut una línia i és atacar les causes de la corrupció. Aquesta és un pas més. Eh, nosaltres no volem portar els culpables als tribunals i no volem que ningú pugui a plegar a, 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 a corrompre's o a delinquir o a prendre decisions en funció de l'interès particular. Per tant, hem d'anar a la causa. La causa són llacunes legals com aquesta, que a més ta llei que òbviament no serà perfecta i, i se podran fer les aportacions dels altres grups parlamentaris que, que, que consideren d'interès, però és atacar la causa de la corrupció. No volem acabar en els tribunals, sinó que volem que no se donen els casos de desviació de poder o d'utilitzar eh, eh, allò públic en interès absolutament personal. A partir d'ahir, si teniu algunes preguntes i jo tinc els suficients coneixements per contestar-la sobre la llei o qualsevol altra cosa, Pues encantada. Moltes gràcies. Lo que, per què cinc? Ens ho han preguntat molta gent a la que li hem fet rolar un poc la llei, no? perquè molts diuen, i per què no quatre, que és una legislatura? Doncs pues precisament per això, perquè quatre és una legislatura. És molt més difícil que se'n recorden d'uno quan ja ha passat enmig una altra legislatura. Tu has cessat ha acabat una altra legislatura i ja s'acaba la l'obligació i les restriccions a aquests cinc anys. No? És molt me... Una vegada hi ha hagut una altra legislatura per al mig, ja n'hi ha altres cares, ja n'hi ha altra gent, però claro, dos anys realment és molt poc. Per què? Perquè dos anys és molt fàcil esperar. No? Cinc jo crec que és un temps eh, suficient i ja dic, trenquem la dinàmica de les legislatures per a que n'hi hagi un, almenys una legislatura completa entre un mandat i l'altre no i també perquè allargar ho més. Doncs en fi si ha sigut tres mesos càrrec públic pel que, que siga t'han nomenat i han vingut les eleccions i tal i tens que estar cinc anys ahir eh, al registre portant els papers. Doncs jo crec que ja és suficient no? perquè al capdavall bueno esta obligació la tindran tots eh? i cinc anys jo crec que és prou que també complica la vida de les persones no que està bé però que també s'ha de limitar no. Sí. preguntar fins a quin punt eh, heu estudiat els límits entre diguem, evitar l'abús de poder i diguem, afavorir que l'administració i que els càrrecs públics puguin comptar en especialistes de àrees determinades que després puguen tornar a les seues eh, funcions. Sí, això ho hem debatut prou. Eh? De fet, el primer esborrany que farem era prou més dur i l'hem anat suavisant un poquet perquè, efectivament, la, eh, molta gent plantejava això, no? com agarres a un expert en determinades coses que després puga fer un reingrés. No? Se solventa prou bé perquè el reingrés està, tocat, està tractat de manera a banda. Fins i tot hem preservat aquells que ja tenen una empresa familiar abans d'accedir al càrrec públic. No? Perquè imagina't que tu tens una empresa de que t'ha deixat el teu iaio ja al teu pare, el teu pare a tu i dius, oiga, això sí, no podrà tindre, òbviament, ninguna possibilitat de, de càrrec de gerència o d'administració, però la possibilitat de mantindre no no tindre que desferse de les del de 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 les participacions si és una societat de, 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 de o les accions si és una societat anònima, no? Però en qualsevol cas, eh, jo crec que que cap tot, eh, cap el poder eh el poder tindre persones expertes d'un determinat sector evitant que eixes persones expertes al final prenguen decisions que afavoreixen interessos particulars de de de, de l'àmbit d'on ells vinguen o favorisquen una competència deslleial entre determinades empreses. És a dir, tu pots tenir un expert, però si aquest expert el que ve és directament de l'empresa privada, no podrà prendre decisions que tinguin a veure en, en afavorir a la seva empresa front a altres empreses. I és que això és de tota lògica. No? I, i ahir, per exemple, la gent de la universitat haguera fet més dura la llei, no? Eh, els que venen del dret constitucional ens han dit que és un poquet blaneta. Entonces, jo crec que entre els que n'hi ha que diuen que és un poquet dura i els que n'hi ha que diuen que és un poquet blaneta, jo sí que crec que hem trobat l'equilibri. Però sí, malauradament en la vida s'ha de triar i tampoc passa res. Vull dir, els abogats i els procuradors, val? quan un tria ser procurador ja no pot ser abogat. I quan un ha triat ser abogat ja no pot ser procurador. És una incompatibilitat que n'hi ha i que coneix molt poca gent. No? Això és injust? Va contra les lleis del mercat? No, simplement és que un tria i tries. I si has triat la privada i estar en un consell d'administració i estar en el món de la empresa, doncs pues si accedisses a, a un càrrec públic has de tindre limitat que tu puguis afavorir les teves decisions a aquesta empresa de la que vens o a aquest grup d'empreses del que provens. No? Eh, I jo crec que n'hi ha experts que no només estan en els consells d'administració. N'hi ha gent que sap molt i no necessàriament estan en els consells d'administració jo crec que hem trobat un equilibri. Sempre n'hi haurà qui li pareixerà molt dur i n'hi haurà qui li pareixerà molt blaneta, no? Però al final el problema també, Adolf, és que hem aplegat a un punt en què probablement s'ha de, de fer una legislació un poquet més rígida. Eh? Probablement si l'ètica pública durant els últims anys no haguera fallat tan estrepitosament, ara no hauríem d'estar fent lleis que fiquen el freno de, de mano i que, i, que, i, que, i que limiten a lo millor que al millor de cinc anys ens adonem que limiten un poquet massa. Vale, pues sempre se podrà retocar, però és es que m ha plegat a un punt de sinvergononeria i de i de gent que passa als consells d'administració i d'indignació, de tu has vist com un comisionat que ha favorit els, els, els interessos de la empresa a la que tenia que haver controlat i no ha controlat i ha acabat cobrant un dineral en aquesta empresa a la que no ha controlat i aquestes coses hem de tancar-les de una porta, vale? Jo entenc que pot ser que la porta giratòria pues igual en, en, en alguns articles hem pegat, hem pegat una portapa per tancar-la. Però crec que en aquest moment de, de desconfiança de la gent en les institucions és necessari ser un, a lo millor un poquet més estricte que, en un, que si estiguem en un moment de normalitat democràtica. No? Vale. Es... Mm. Mm. Clar, anem a veure, El, la, això ho teníeu explicat en les transitòries, ¿vale? perquè clar, la, la llei se planteja que entrarà en vigor als dos mesos de la seva publicació ¿vale? i després és a qui afecta, perquè hm, afecta als que cessaren fa cinc anys, no. Afectaran els que tinguin la situació, de, la condició de, de càrrec, persona amb càrrec públic, les que estiguin en l'àmbit subjectiu de l'article 2, en el moment de l'entrada en vigor en la llei. Vale? Si vols te ho dic exactament, la transitoria... Exacte, ¿vale? En el moment d'entrada en vigor del, del text legal és la transitoria segona, que diu a camps li afectaria en la mesura que és Consell Jurídic Consultiu, no en la mesura que és diputat, perquè això és per a càrrecs públics no electes, eh? perquè ho atreuen de regular les, les corts i tenen la seva pròpia regulació de, de, de la declaració de béns i tal, que això ho regula la casa. ¿eh? Respecta perfectament la separació de poders. Eh, Però Camps és membre del Consell Jurídic Consultiu i això és es un càrrec estatutari. ¿vale? En aquest sentit estaria afectat. Hauria de fer aquesta declaració. Si, si a l'entrada en vigor de la llei encara està en el Consell Jurídic Consultiu. Si no, no. ¿eh?